marqui l'inici oficial de la nostra festa major, les Santes. Malauradament, però, avui estem colpejats pel dolor i el consistori, en ple, volem expressar davant el terrible accident ferroviari que es va produir ahir a Santiago de Compostela, a causa del qual gairebé 80 persones han perdut la vida. L'Ajuntament de Mataró vol traslladar el seu més sentit condol a totes les famílies de les víctimes i el suport, escalf i ànim als familiars dels ferits. Ara que Mataró està a punt de començar la seva festa major de les Santes, igual que Santiago de Compostela anava a començar les seves, la ciutat vol enviar un missatge de solidaritat al poble de Galícia i manifestar-nos que en aquests moments tan tristos i dolorosos els mataronins i mataronines estem al seu costat. Que o povo galego saiba da nosa solidaridade e condolencia polas súas vítimas. A nosa cidade está a vosa disposición para o que faga falta. Moitos ánimos, Galicia. I fent el cor fort i tornant a casa nostra. De fet, ja fa 3 setmanes que Mataró s'empesca la manera de fer tastets de Santes. Des de la inauguració de l'exposició fotogràfica, passant per les nits a Torre Llauder, el Festival Internacional d'Ordre, les multitudinàries santes esportives o la Diada Castellera, entre d'altres. I espero també que l'Aral s'acostés a casa vostra per fer-vos conèixer la proclama de la festa. Ara, però, ja no cal esperar més i ja les tenim aquí. Les Santes 2013 són a punt de començar. I és que la ciutat s'ho ha guanyat. Després d'un any de lluita i d'esforç, li convenen uns dies de rauxa. Mataró ha patit, l'han fet patir i molt, i de fet encara pateix. Però aquest any Mataró també ha demostrat al país del que som capaços. No s'ha resignat a perdre, no s'ha deixat vèncer i ha sabut trobar el camí de l'esperança. Robafaves, Mataró serà recordada per sempre per la seva ferma voluntat de lluita contra qui va voler trair-nos la confiança i sobretot perquè la ciutat en ple va rebel·lar-se contra la injustícia. I s'ha de saber, Robafaves, que en Mataró no s'hi juga. Encara ens queden moltes batalles, però n'hi ha una per sobre de totes que la ciutat ha de guanyar. És la manca de feina que angoixa tantes i tantes famílies i que volem que visquin en les condicions de dignitat que requereix una societat com la nostra. Mataronines, mataronins, abans que sonin les gralles i flaviols, abans que el foc encengui la traca, deixeu-me que us parli d'un desig. Somnio per a Catalunya que l'exemple de les preferents s'estengui a tots els àmbits i ens conjurem a perfeccionar la nostra democràcia creant un nou país on l'ètica col·lectiva s'emmiralli en l'individual i forgem una societat justa i lliure on tothom se senti il·lusionat, construint-la i conreant valors que facin de les persones i la seva prosperitat objectius principals. Som una gran ciutat i de ben segur que tots somniem en un bon futur pels nostres. Fem-la possible, doncs, entre tots. Construïm un país nou des de baix, on decidim el nostre futur sense límits ni renúncies, amb la bona política, en pau i democràticament. Però ara, avui i durant uns dies, deixem-nos anar. Vivim les Santes intensament. Tenim la millor festa del món i la volem conservar, pensem en tot moment. Ha arribat el moment en què tu, Robafaves,
agafis el comandament i ens facis dansar, a grans i petits, i acompanyats de tota la família, figures, nanos, diableses i bandes, em proclamis festa grossa. Ens coneixes i saps que no et deixarem sol. Omplirem carrers i places al teu voltant, fent tothom participi. I si em permeteu, i per acabar, us faré una confessió personal. He sabut que la Momeroca es vol fer castellera. Espero que no sigui per fer una secreta i pujar cap al balcó, perquè ja només em faltaria això per acabar amb el nas ben soterrat. Per tant, ja us anuncio que em prendré la retirada de tan il·lustre punt de guaita si veig que la Molt Múrria ha fet avenços en el noble art casteller. Bé, doncs, convidem-nos a festa major i que el foc etern esclati fent que el fum i l'olor de pólvora encengui la nostra passió de Santes 2013. Glòria a les Santes! Visca Mataró, reina del Maresme! I visca Catalunya lliure! Americano.